Veure els partits del CB Salou a aquesta distància dels jugadors serà possible de cara a aquesta temporada, i és que els grocs han creat un abonament VIP per gaudir tots els partits del curs des de peu de pista, al més pur estil NBA. Aquí tenim espai, tenim un pavelló que ens permet mantindre les normes de seguretat i tindrà una fila zero, no? Pues per això esperem que la gent pugui gaudir, no? Els nostres patrocinadors i la gent que vulgui estar a prop dels jugadors i del partit. Aquest abonament VIP costa 200 euros l'any i és una de les modalitats d'afiliació que contempla la campanya d'abonaments que ha engegat el CB Salou, coincidint amb l'ascens a l'EP Plata. L'objectiu és arribar als 300 o 400 socis. L'abonament general tindrà un preu de 40 euros anuals, mentre que els joves de 12 a 16 anys només en pagaran 20. Es tracta de preus populars i assequibles si es té en compte que l'aficionat que no sigui soci haurà de pagar 5 euros per partit i 100 si vol seure a la fila 0. Aquesta campanya d'abonaments ens ajudarà a fidelitzar la gent ja que ve cada setmana a veure l'equip, no? I ara, doncs, bueno, en una categoria ja professional i una categoria com l'Alep Plata, el que volem és que tant els pares, amics i gent de Salou vinguin a veure el bàsquet, no? Pues que la gent d'arreu de la província tingui d'una forma assequible, no? I econòmica, poder veure partits d'alt nivell, no? A Tarragona. La campanya d'abonaments del CB Salou ja ha començat i continuarà oberta durant la temporada. Els socis tindran descomptes a l'hora d'adquirir productes o serveis dels patrocinadors. D'altra banda, des del club s'anima a tothom a vestir la samarreta de suport als de Jesús Muñiz, que es podrà comprar per 10 euros al web que està ultimant l'entitat.